L'edifici seu del Parlament de les Illes Balears és un dels més emblemàtics de la nostra comunitat. Situat en el casc antic de Palma, es troba en un entorn de gran interès històric i artístic, al costat d'altres grans edificis com poden ser el Palau de la Mudaina, la Catedral, el Palau Marc, l'Ajuntament de Palma, el Palau del Consell de Mallorca, etc. Es construí entre els anys 1848 i 1851. L'arquitecte que dirigia les obres fou Antoni Sureda i Villalonga i va ser la seu del Círculo Mallorquín, entitat recreativa cultural al servei de l'alta societat mallorquina. Podem dir que de l'estructura original interna queda poc impremta, ja que la configuració actual és fruit de la gran ampliació o reforma que es dugué a terme entre els anys 1913 i 1918, realitzada amb la intenció d'incorporar elements de confort i comoditat per benestar dels socis. Per dur endavant aquesta reforma, s'organitzà un concurs a nivell nacional que va guanyar l'arquitecte català Miquel Madorell. Com ja hem avançat, aquest edifici va ser la seu del Círculo Mallorquín, lloc de reunió, de tertúlia, de lleure de la gent més adinerada. Com a espai d'oci, el Círculo s'organitzava en seccions. Hi havia una secció d'esgrima, una de billar, una d'idiomes, una de pintura i dibuix, una de literatura en la seva biblioteca, una secció de cant, etc. Però sobretot, i pel que encara molta gent es recorda del Círculo Mallorquín, és bàsicament per dues activitats. Per una banda, pels balls i festes on l'aristocràcia mallorquina hi prenia part, i per l'altra, i molt important, pel casino, per les sales de joc que estaven a disposició únicament dels socis de l'entitat. També va ser un lloc on es rebien els més alts mandataris de l'Estat quan venien a Mallorca. El rei Alfonso XIII, el president de la República, Niceto Alcalá Zamora, el general Franco, són alguns dels personatges que visitaren aquest edifici i que gaudiren d'un ball de gala en el seu honor. El 1983, després de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, l'edifici va ser adquirit pel Parlament per ubicar-hi la seva seu. Com es pot veure, l'adaptació d'aquest immoble a la seva nova funció parlamentària, respectant al moment els valors artístics i arquitectònics originals. Així, les antigues sales de joc són ara sales de comissions, les sales de billar són despatxos, les sales de tertúlia són espais emprats per actes protocol·laris i per reunions i, d'entre d'altres, la sala de ball, festes i concerts és l'hemicicle parlamentari, és la sala de plens del Parlament, espai que representa a tot el poble de les Illes Balears. A nivell arquitectònic, cal assenyalar que l'edifici va ser declarat bé d'interès cultural el 1990, motiu pel qual gaudeix de la màxima protecció patrimonial. Com veus, és un edifici amb molta història, però sobretot, ara és el Parlament de les Illes Balears, la casa de tots i totes. Aquesta sala està situada a la planta baixa de l'edifici i s'hi accedeix pel vestíbul del carrer Conquistador. Sorgeix en les obres d'ampliació i reforma de l'edifici que es dugueren a terme entre els anys 1913 i 1918. Fou dissenyada com a sala de billar i posteriorment passà a ser una sala d'exposició. El 1941 fou llogada al Círculo de Belles Arts de Palma fins al 1966 i al cap de 2 anys, o sigui, en 1968, s'hi ubicà el Circulito, una sala de festes per fills dels socis del Círculo Mallorquín. El 1986, el Parlament habilità aquest espai com a sala multifuncional destinada a actes protocol·laris, conferències, exposicions i per a treball parlamentari diversos. El 2015, aquest espai fou reformat parcialment i actualment acull part de les obres cedides al Parlament de l'artista americà Rich Miller.
Aquesta sala sorgí de les obres de reforma i ampliació de l'edifici que es dugueren a terme entre els anys 1913 i 1918. Deu el seu nom a l'autor de les pintures que s'hi poden contemplar, Roberto Montenegro, un artista d'origen mexicà becat per la Universitat d'aquest país per estudiar a Europa, concretament a París. Va ser deixeble d'Anglà de Camarasa, en qui vingué a Mallorca el 1914 fugint de la Primera Guerra Mundial i establint-se a Pollença. El 1917, Roberto Montenegro finalitzà la decoració de les pintures del fris superior de l'estança, mentre que el sòtil el va pintar el 1919. Aquestes pintures són una visió idíl·lica de Mallorca. Ens indiquen el mode de viure de l'illa de principis del segle XX i representen les tasques pròpies de la pagesia i de la mar. A més de les pintures, hem de destacar el mobiliari d'estil Lluís XV, amb marqueteria incrustada, que van ser importats de Filipines pels socis del Círculo. Aquesta sala tingué diverses funcions. Inicialment fou una sala d'exposicions, després una sala de tertúlia i també era on es reunia la Junta Directiva del Círculo. Actualment, i degut a la seva rellevància artística, ha estat adaptada com a sala protocolària i és on la presidència del Parlament rep les seves visites oficials i les audiències. Ara coneixerem la sala de les passes perdudes, una sala que en època de Círculo mallorquín era coneguda com el Salón Rojo o Salón Encarnado, per aquest domar vermell que es pot veure a la paret. Hi ha uns quants elements que destaquen d'aquesta sala. Per una banda, el mobiliari propi de l'època de Círculo mallorquín. Per l'altra, el parquet original que s'instal·là en 1884, després de les obres de reforma de la sala de les Cariàtides i que ha estat restaurat en dues ocasions. També cal ressenyar les columnes d'ordre jònic, de pedra de Santanyí i marbre de Binissalem, unides per una sanefa modernista de Lluca. Per acabar, hem de fer referència als dos quadres de grans dimensions que presideixen aquesta sala. El 1897, el Círculo mallorquín convocà un concurs de pintura amb la intenció de decorar les seves sales. Les bases del concurs establien, entre d'altres, dues qüestions importants. Per una banda, la temàtica que devien de tenir els quadres, concretament aquests són els guanyadors de temàtica històrica, i les seves dimensions, ja que sabien exactament on havien d'anar col·locats. El quadre de Joan Bauçà representa una de les dues vegades que l'emperador Carles V vingué a Mallorca. L'altre quadre va ser pintat per Ricard Tankerman i et significa el lliurament de les claus de Medina Mallorca per part del valí del governador musulmà, el rei Jaume I. En dues obres foren restaurades pel Parlament el 2004. Actualment, aquesta sala rep el nom de la Sala de les Passes Perdudes, nom emprat a molt de parlaments per definir la sala contigua a la sala de plens. Ens trobam dins la sala de ple del Parlament. Sens dubte, la principal sala de la nostra institució que compta amb una llarga història i una important funció. Va ser construïda entre els anys 1848 i 1851 com a sala de ball del Círculo mallorquín. Al cap de 4 anys, el 1855, i degut al tancament per runa del Teatre Príncep d'Astúries, teatre principal de Palma, s'hi construí el Coliseu, un teatre que, segons les cròniques de l'època, tingué una cabuda de 900 cadires i on s'hi dugueren a terme 5 temporades d'òpera de primeríssim nivell. Reconstruït i inaugurat el nou teatre principal, es desmantellà el Coliseu i la sala tornà a la seva funció original, com a sala de festes. I va ser l'any 1882 quan es produeix la gran transformació d'aquest espai. Ricard Tankerman, el millor pintor mallorquí del segle XIX, principis del XX, projectà la decoració de la sala amb un estil eclèctic, un disseny que mescla detalls neoclàssics amb elements neoegipcis. Destaquen
A més de les pintures de la part superior, les 4 cariàtides situades en el costat curt de la sala i que li donen nom precisament, la sala de les cariàtides. Aquí va ser on la noblesa i l'alta burgesia mallorquina feien les seves festes, el seu ball de gala, el seu ball de saló, les posades de llarg de les filles dels socis del círculo. També es feien conferències, concerts. El 1980, la sala de les cariàtides, juntament amb altres espais de la casa, va ser declarada Monument Històric Artístic per l'Acadèmia de Sant Fernando de Madrid, la qual cosa donava reconeixement al seu alt valor artístic. El 1983, aquest edifici és adquirit pel Parlament per ubicar-hi la seva seu. Aleshores, aquest espai es transforma en un hemicicle parlamentari. Passa a ser la sala de plens del Parlament, la sala on està representat tot el poble de les Illes Balears. Fent un recorregut visual per la sala, ens trobam amb un primer espai destinat als ciutadans i ciutadanes. Els plens del Parlament són públics i hi pot assistir qualsevol ciutadà que ho desitgi. Ocupant gairebé tot l'espai de la sala tenim les cadires vermelles, que són els escons on seuen els nostres 59 diputats i diputades que han estat elegits a les eleccions autonòmiques pels ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears i que, entre altres funcions, s'encarreguen d'elaborar i aprovar lleis per a les nostres illes en aquelles competències que ens indica la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia. Dels 59 diputats i diputades, 33 són elegits per Mallorca, 13 per Menorca, 12 per Eivissa i 1 per Formentera. Durant 4 anys, que és el que dura una legislatura, els nostres diputats i diputades s'asseuran agrupats segons la seva adscripció política, és a dir, segons el grup parlamentari al qual pertany. En els escons blaus hi seuen els membres del govern de les Illes Balears. Hi seu l'executiu. A l'altra banda de la sala tenim l'espai reservat a la premsa. Els mitjans de comunicació poden seguir en directe l'evolució de les sessions plenàries. Al mig de l'hemicicle tenim la mesa del Parlament, òrgan de govern i gestió de la cambra, composta pel president del Parlament, 2 vicepresidents i 2 secretaris. El president, des del seu escó, controla i dirigeix els debats. Davant els membres de la mesa tenim els lletrats del Parlament. Entre d'altres funcions, ells són els qui aixequen acte de les sessions plenàries i, com a experts en lleis, assessoren, si no és el cas, els membres de la mesa en qüestions formals o d'interpretació del reglament. Per acabar, enmig dels lletrats trobam la tribuna d'oradors, lloc d'on els nostres diputats i diputades fan les seves intervencions. Coneguda com la sala de xemeneia, manté l'estructura original dissenyada per Antoni Sureda de mitjans del segle XIX, amb un petit canvis, com els que realitzaren l'any 1892, quan s'obriren al carrer de Palau Real els 2 portals als costats de la xemeneia. En temps de círculo, aquesta sala fou un menjador i també una sala de tertúlia, i com es pot observar, el Parlament ha conservat, i en alguns casos també restaurat, les originals butaques on es seien els socis de l'entitat per conversar entre ells. Un altre canvi important que sofrí la sala fou el 1962. El Círculo mallorquín incorporà al sòtil la pintura d'Ankerman titulada Al·legoria de l'Alba, pintura que provenia del sostre de Can Torrella, un palau del carrer de Sant Jaume de Palma. Aquesta pintura, de format circular, fou adaptada al fals sostre i el pintor Federico Molina hi intervingué pintant la resta del sòtil que quedà lliure. Quan el Parlament adquireix l'edifici el 1983, tan sols incorpora una taula de grans dimensions per fer-hi les reunions de la mesa del Parlament. El 2001, la sala és rehabilitada íntegrament. Es restaurà el parquet de fustes nobles amb incrustació de banús, es substituí la tela de la paret, es retocar la xemeneia i es dugueren a terme treballs de conservació i restauració a la pintura d'Ankerman. Com ja s'ha dit, aquesta sala acull actualment les reunions de la mesa del Parlament
i també s'utilitza per alguns altres protocol·laris, com puguin ser la signatura de convenis o audiències per a grups ben nombrosos. Ens trobam a la Sala Verda. El seu nom original era Sala de Recreo, la sala de joc del Casino de Círculo. Fou dissenyada en dos espais separats per unes arcades amb cortines que dividien la part que ocupava la ruleta de la zona de les taules de joc. A nivell artístic i patrimonial, cal dir que la sala va ser restaurada íntegrament el 2002 i s'hi realitzaren treball de conservació i restauració en el parquet, el vitrall plomats d'estil modernista i la lluminària central. Són interessants també les 9 pintures de paisatge de Aurelio Tolosa que decoren la part superior de la sala, restaurades també totes elles. Actualment, en aquesta sala es reuneixen les comissions del Parlament, formades per diputats i diputades dels diferents grups parlamentaris, en proporció a la seva importància numèrica. La seva funció principal és preparar els projectes de llei i les proposicions de llei que es debatran posteriorment en el ple. Cada comissió elegeix, entre els seus membres, una mesa formada per un president, un vicepresident i un secretari. I també, cada comissió té l'assessorament jurídic d'un lletrat del Parlament. Les comissions poden ser permanents o no permanents. Les permanents es creen a principi de legislatura i s'ocupen d'una determinada àrea d'activitat. Per exemple, tenim la Comissió de Salut, la de Turisme o la d'Hisenda i Pressuposts. Les no permanents són les que es creen per un assumpte concret i entre aquestes destaquen especialment les comissions d'investigació. Les comissions també es poden classificar en legislatives o no legislatives, segons si debaten textos que es poden, o no, convertir en llei. Per acabar, podem lamentar que les reunions de les comissions són públiques i, per tant, obertes a la ciutadania. És l'única sala de l'edifici que manté la funció que tenia en temps del Círculo Mallorquín. Com es pot veure, la biblioteca està dividida en dos espais. Un primer, que era emprat com a lloc de treball i de lectura de la premsa i revistes, i un segon, més reservat i dedicat a la lectura més sossegada i on hi havia les prestatgeries i els llibres, el que pròpiament era la biblioteca. El 1980, aquest espai va ser declarat Monument Històric Artístic per l'Acadèmia de San Fernando de Madrid i quan el 1983 el Parlament adquireix l'edifici, s'hi manté bona part de la biblioteca del Círculo, la qual cosa obligà a construir unes prestatgeries idèntiques a les antigues a la primera part de la biblioteca, amb l'objectiu de disposar de més espai. Com es pot comprovar, el Parlament ha conservat el mobiliari del Círculo deixant intacte el seu caràcter noucentista. Com a curiositat, dic que el llibre més antic és una edició de Blanquerna, de Ramon Llull, que data de l'any 1749. Actualment, aquesta és una biblioteca pública, al servei de tota la ciutadania, i com a biblioteca d'un Parlament està especialitzada en llibres de temàtica jurídica. Aquí es poden consultar els més de 17.000 volums catalogats del que disposa. És una biblioteca tranquil·la i acollidora.